El cirerer és considerat un cultiu estratègic a Catalunya, motor de l'agronomia del sector. Catalunya disposa de les capacitats necessàries per oferir un fruit de maduració precoç respecte a altres països, la qual cosa repercutirà en poder cobrir un nítxol de mercat, el qual garanteixi importants exportacions, sobretot a països europeus. En els darrers anys s'ha treballat en la utilització de nou material vegetal, en la cerca de millores del rendiment productiu, així com en la reducció de costos del seu maneig. En concret, el 80% del cost associat al cultiu de cirera es deu a tasques de manteniment com l'aclarida i la collita del mateix. Una de les solucions que es planteja és actuar sobre arbres joves en desenvolupament i amb una entrada en producció de precocitat avançada, per generar un cultiu de característiques més uniformes que aconsegueixin assolir unes collites i qualitats de fruita més estandarditzades en quant a calibres i nivells de maduració de la mateixa. Soc el Francesc Pena, formo part de l'empresa Satbepa, una empresa familiar de producció de fruites al Baix Segre. Una de les nostres especialitats és el cultiu del cirerer i estem realitzant un estudi en col·laboració amb l'IRTA gràcies al suport dels grups operatius del Departament d'Agricultura. En aquest cas es tractaria d'una comparativa entre diferents estructures productives, un sistema de bast català tradicional, un KGB i un sistema UFO, en què s'avaluaran la precocitat en entrada en producció, la millora o no dels calibres, la duresa, l'avançament de la maduració i fins i tot la resistència al cracking que ofereixen els diferents sistemes. En l'estudi es van utilitzar 3 cultivars, Tioga, Li i Lin, per avaluar 2 sistemes nous, UFO i KGB, en comparació amb el tradicional, el BAS. El projecte en qüestió es va realitzar en 9 parcel·les comercials de cirera. En general, no es van observar diferències molt destacades entre cultivars en relació al vigor. En relació als sistemes de formació, UFO tenia un volum significativament inferior al BAS. En relació al quallat, Tioga va ser el cultivar amb més percentatge de fruits quallats, seguit per Lin i Li. En cap cas es van observar diferències significatives entre anys pel que fa al quallat. Tioga va ser la varietat amb major producció, seguida per Lin i, en últim lloc, Li. Si comparem entre sistemes de formació, per a les 3 varietats hi va haver un comportament similar, on BAS va ser el sistema menys productiu, seguit per UFO i KGB com el sistema amb més producció. Comparant els 3 sistemes de producció, l'acumulat de tercera i quarta fulla va ser de 16,4 tonelades per hectàrea en BAS, 27 tonelades hectàrea en UFO i 43 tonelades per hectàrea en KGB. A nivell qualitatiu del fruit tampoc es va observar un efecte clar del sistema de formació. D'aquesta manera, les principals diferències que es van observar pel que fa a sucres, fermesa i color van ser sobretot pel component varietal i no pel sistema de formació utilitzat. Això és important remarcar-ho, ja que depenent del sistema de formació, la càrrega total de l'arbre era molt diferent i tot i així no va afectar negativament la qualitat del fruit. Podem concloure que els nous sistemes de formació avaluats en aquest projecte suposen una clara millora en comparació al BAS tradicional. Si bé en els 2 sistemes la millora és considerable, cada sistema té les seves particularitats i cal tenir-les en compte a l'hora d'escollir quin sistema és el més adequat per a cada situació en concret. L'UFO és un sistema molt productiu i que millora considerablement la producció d'un BAS tradicional. És un sistema que ofereix també uns grans calibres comercials, però és un sistema que requereix una inversió inicial més alta. El marc de plantació és més intens i necessita també d'una estructura per sostenir els arbres. Aquest sistema, a més, requereix d'un major coneixement tècnic a l'hora de formar els arbres, però en conformats permet mecanitzar d'una manera molt més fàcil diferents tasques que suposen un elevat cost de maneig. El KGB va resultar ser el sistema més productiu de tots, degut al gran volum que assoleixen els arbres i la ràpida producció que té. És un sistema fàcil de manejar i que no requereix d'estructura, amb una inversió inicial menor que l'UFO. D'altra banda, però, la mecanització de tasques és més difícil d'adaptar en aquest sistema i si no es du a terme una bona aclarida pot repercutir negativament en el calibre final dels fruits.